Bona nit a tothom. Com cada dilluns us donem la benvinguda a la trobada virtual de la plaça de la Vila. Avui ens ha escrit el manifest en Joan Mainer i ell mateix ens el llegirà. Tancarem l'acte, com cada dilluns, amb el cant dels segadors. Però, a més, la versió d'avui és històrica. Us ho explico. La primera versió del cant dels segadors es va enregistrar l'any 1900, va ser cantada per Catalunya Nova, per la coral Catalunya Nova, i amb la direcció del mestre Enric Morera. És guardada en el Museu de la Música de Barcelona. Nosaltres passem la segona versió, que va ser enregistrada entre el 1905 i el 1910, no se sap ben bé l'any. Aquesta versió ens l'ha cedida un professional de Badalona que té un arxiu sonor molt complet. Va ser també cantada per la coral Catalunya Nova i intervenen unes 70 veus masculines. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bon dilluns, 8 de juny de 2020. No sóc optimista. Tota aquesta situació que estem vivint m'està afectant molt. De fet, des de l'1 d'octubre del 17 que no estic bé. La brutalitat de la policia i de la Guàrdia Civil contra els nostres conciutadans
allò aquell dia em va colpir moltíssim. Allò ens va mostrar de cop tota la cruesa, amb tota la cruesa, que mai no serà possible una sortida dialogada amb l'estat espanyol. Anímicament em va afectar molt. No sé si us passa a vosaltres, però des d'aquell dia tot m'afecta molt. Ploro per qualsevol cosa, per no res. Estic decebut, trist. Veig que amb la voluntat que teníem i amb la mobilització no n'hi ha prou. M'aferro massa, també, em passa que m'aferro massa a les meves conviccions com si fossin les úniques veritats. I això m'ha portat més d'un disgust amb alguna amistat. El 2020 prometia, perquè era un any de traspàs, i tant com ho està sent un any de traspàs. Centenars de milers de morts arreu del món, però morts i malalts també molt nostres, molt a prop nostre. Dolor, molt de patiment a les famílies i als amics per com se n'han hagut d'anar. Angoixa, plor, soledat, enuig, indignació, irritabilitat i també patiment pels fills que tens lluny, que tenim lluny. Els primers informes a Espanya alertant que venia una gran pandèmia són de finals de gener, però tot i veient el que havia passat a la Xina i a Itàlia, l'estat d'alarma es va decretar el 14 de març, un mes i mig més tard. Vam passar del tranquils, no passa res, això és com una grip, no n'hi ha per tant, dels inicis, us recordeu? Al confinament i de esta salimos juntos. Al món la cosa no va bé. En Trump i les seves mentides. El seu remei per la pandèmia, recordeu, era injectar desinfectant als pacients per netejar els pulmons, deia. Mentrestant decidia no pagar l'OMS. L'arrogància i el menyspreu a les vides humanes, sense cap mena d'empatia, com en Putin. I ara, a més, el vell mal del racisme contra els afroamericans ha tornat a aflorar. A la Xina i les seves mentides. No ens ha dit tota la veritat i vegeu com està reprimint Hong Kong. Mentrestant, s'enlaira el primer coet espacial construït per una empresa privada. El món està perdut. A Grècia, els refugiats als camps pateixen el confinament dins el confinament. I Europa continua mirant cap a una altra banda. Els nostres presos i exiliats també pateixen el confinament dins el confinament. Han renunciat als permisos que tenien per sortir de la presó per precaució. Les activitats dins de la presó han estat restringides o anul·lades per evitar el contagi amb altres presos i també les zones comunes. No han tingut visites de fora durant aquests mesos ni vis a vis amb la parella. Això vol dir que el seu món, que ja era petit, s'ha empetitit encara molt més. I alguns ja porten més de 300 dies empresonats sense que l'estat espanyol faci cas de l'informe del grup de treball de detenció arbitrària de les Nacions Unides, que obliga, en virtut dels acords internacionals, a alliberar-los. En aquesta mena de memoràndum no podem deixar d'esmentar l'enorme paper de la monarquia i la seva corrupció. Recordeu, ara potser ja no ens en recordem, perquè ja fa un temps, però Juan Carlos, amb un maletí cap a Suïssa, és investigat a Suïssa ara per contrabandista. I Felip VI resulta que és beneficiari d'un compte multimilionari de son pare, al qual no pot renunciar fins que el pare no sigui mort. En aquest període,
el rei del a por ellos no es posa la mascareta quan surt de palau. De la seva intensíssima activitat aquest temps, destaquem que s'ha interessat per les corrides de toros que no s'han pogut fer. Després de la destitució del coronel falsificador de proves, el Borbó lluïa la solapa no pas el llaç groc, sinó que ell lluïa un tricorni. Tot un senyal. El centralisme i l'autoritarisme és la conducta recurrent de l'Estat. Prepotència, estat militar, la Generalitat despullada. La despesa i l'endeutament creixen, mentre que el vicepresident Pablo Iglesias diu que no és el moment de gastar en tancs i avions, però que invertiran 2.100 milions d'euros en tancs, perquè s'ha de complir amb el compromís contret fa anys. Tanmateix, per la seva banda, el ministre Salvador Illa, que exerceix el comandament únic de la sanitat pública, gràcies a la seva acreditada formació de filòsof, va demostrar que no sabia ni comprar un lot de mascaretes, que d'altra banda eren del tot insuficients. El 21 de juny, però, quan acabarà l'estat d'alarma, algunes competències de la Generalitat continuaran coordinant-les, diuen, des del govern de Madrid. Clavegueres. Billy el Niño, el torturador, ha mort al seu llit. Cayetana, la marquesa, amb un llenguatge barroer i obscè, que hem sentit tots aquests dies al Congreso de los Diputados, no hauríem de consentir-ho als polítics. Allò ha de ser un Parlament, i el nostre també ha de ser un Parlament. La judicialització de la política, tan aplaudida quan anava contra el País Basc o contra nosaltres, a Catalunya, ara gira contra el primer gobierno de izquierdas de España. Resulta que una jutgessa de Madrid, filla i germana de guàrdies civils, impulsa una querella contra el gobierno. Cop d'estat a Madrid, cop d'estat. López de los Cobos, caverna mediàtica, policia patriòtica, la Guàrdia Civil, que és una mena d'estat dins de l'estat i que, com hem vist, està fora de control i fent-se la pròpia llei, la judicatura, la fiscalia i el Constitucional. El Constitucional. Prohibits tots els símbols i banderes no oficials en edificis públics. Res d'estelades, res de banderes LGTBI, res de banderes autonòmiques que no corresponguin als símbols aprovats oficialment. Sempre podrem continuar posant la foto del rei, Compte, sempre la podem posar. Però, per favor, posem-la de cap per avall, de cap per avall. La Soraya va dirigir amb tanta eficàcia la repressió contra els líders indepes catalans que en bona part va decapitar el moviment. Ara tenim els líders a la presó i a l'exili. Des d'aleshores, les relacions entre els uns i els altres no han estat bones. I no és gens fàcil, tampoc, que apareguin nous líders. Els que no seguim la disciplina dels partits estem patint molt aquesta decapitació i el desconcert i la por. Manllevant les paraules d'Antoni Soler fa uns dies, del 2017 ençà, el meu optimisme de la voluntat ha canviat. La Realpolitik m'ha donat una bufetada a la cara. M'he adonat que amb l'optimisme, la convicció, la mobilització, no tan sols no vam aconseguir el que volíem, sinó que els uns són a la presó i els altres a l'exili. La realitat és una realitat que no m'agrada. El moviment INDEP ha anat perdent la centralitat i està fragmentat. No tan sols hi ha manca d'unitat, sinó que manca de diagnosi i d'estratègia compartida.
ara no voto l'estat d'alarma, ara sí que el voto, ara li dono la mà al govern de l'Estat, ara no, ara m'hi enfado. I el govern de la Generalitat? Competició i discussions públiques entre els seus membres? Una acció de govern pusil·lànime? Així, Catalunya no té futur. I a Badalona, paràlisi municipal i error històric. Incapaços de pactar, regalem al govern. Tacticisme de molt poca volada. Excés de protagonisme, manca de generositat, poc futur. Qui sap si tindrem Albiol, si no tindrem l'Albiol per anys. Mentrestant, a la Salut campen els feixistes pels carrers amb tota impunitat. Em preocupa la feina, la de molta gent, l'atur, la dels meus, la gana de moltes famílies, els desnonaments que tornen i s'accentuen, i ara la Nissan. I tinc amics badalonins, sabeu? En aquests mesos hem vist i patit pels sanitaris, protecció civil, bombers, policia, uns herois. Els hem aplaudit, però no n'hi ha prou. Cal agrair-los-ho i cal invertir en el sistema sanitari i d'emergències. Cal invertir. Hem d'haver pres alguna cosa, no? També hem fruit del compromís dels serveis de neteja, que no ens en recordem, dels transportistes, del transport públic, dels transportistes i dels venedors de queviures, de les botigueres. En contraposició amb els insolidaris que posen en risc la salut dels altres anant pels carrers sense mascaretes i sense prendre prevencions, cal lloar la solidaritat immensa de la gent. Sempre és la gent. De la xarxa solidària de Badalona, de Càritas, de tantes persones i d'entitats que han ajudat els altres. Això sí, confinats per força, hem fet totes les reparacions de la llar, totes les que teníem pendents. Hem après a cuinar un repertori de pastissos i hem augmentat, diríem que, el perímetre. I a cop de lleixiu, fent-lo servir per tot, ara som més nets que mai, descolorits gairebé. També hem après a entretenir-nos amb tota mena de coses i fent les tonteries més inimaginables a les xarxes. Hi ha nens més assenyats que els pares. I hem fet un curs accelerat de videoconferències, amb certs entrebancs, oi? Però l'hem fet. El que té de bo és que la natura ens ho ha agraït amb generositat. El cel és més net, els ocells, els senglars, els conills han vingut a ocupar els espais que deixàvem i els dofins i les balenes es passegen per la nostra costa. Però el temps dirà si aquesta revifalla només ha estat un miratge. Per sort, cada dia neix un nou dia i desitjo que trobem aviat la nostra primavera. Visca Catalunya i visca la República Catalana. El dia que la puguem fer efectiva, esclar. Bon vespre a tothom. Si em permeteu, us voldria fer un recordatori que el proper dimecres, dia 10, fins al dissabte, dia 13, i des de la web de l'Assemblea, podeu votar a les i els nostres representants a les territorials de base. Vinga, animeu-vos, Serà a partir de dimecres, dia 10, i fins dissabte, dia 13. D'acord? Entreu a la web de l'Assemblea i en allà podreu votar. Una altra cosa, una de les iniciatives de l'Assemblea per tal de
revitalitzar una miqueta l'economia catalana i la cultura, ha participat en l'edició del llibre Llum i Llibertat. Conjuntament amb l'editorial Coma Negra, Artistes per la República, Òmnium Cultural i la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. El llibre narra i il·lustra l'acció d'il·luminar les 131 agulles del massís de Montserrat per reclamar la llibertat del nostre país amb més de 200 fotografies. Crec que pot ser emocionant. Vam veure documentals en directe el dia que es feia aquesta acció, que va ser molt bonic, però ara podem tenir el record amb el llibre, a més de col·laborar amb l'economia catalana i la cultura, que és prou important. Després també us volia fer memòria de si mireu els whatsapps o, no sé, Telegram. Vull dir, jo, no sé, pensava que potser aquest dilluns a 7:15, potser faré una volteta per la plaça de la Vila, a veure què trobo. I vosaltres? Amics, que tingueu una bona setmana. Salut i república.